Ni una de les xics que no ho coneix. Sí, tant que la xic és que poden dir. Els altres de vuit ara i xics de les temporades. Sí, sempre. I per cert, també a primera tripleta l'he tornat amb barra plegada. Saps de res? Sí, que m'ho de tot de vuit, jo m'he tornat tripleta, l'he tornat amb vosaltres. Vosaltres, a Viram. Estava sola en Pere, que es vol apuntar a ganar, sí? Mira que s'apunt. Justíssim. Arriba la Pau! 3, 2, 1, 3 i el llum! Que ve la aquí me'n vaig a veure com allà. Allà on estava la càmera i vaig a soltar.